Irregularitats de l'ésser humà. L'enveja. L'ésser humà és dual. En ell hi ha un conjunt de sentiments positius, però també n'hi ha de negatius. Moltes vegades estem tan arrelats a ells que no ens n'adonem ni que els tinguem. O si ens adonem que hi són, els tractem d'allunyar-los de nosaltres d'una forma tan feble que aquests ni s'immuten. D'aquests darrers sentiments en parlarem en més d'una ocasió. Aquesta vegada parlarem de l'enveja. Però realment sabem què és l'enveja? A aquesta pregunta procurarem donar més d'una resposta, amb la intenció que ens puguem fer nostra la que més ens ompli, o de poder fer, entre totes, un conjunt d'explicacions que ens ajudin a comprendre. Com a primera resposta, llegirem el que diu el diccionari. L'enveja és un sentiment de tristesa o enfado que experimenta l'ésser que no té o que no fa el que desitjaria fer de tenir per a ell, alguna cosa que fa o posseeix un altre. Donada aquesta explicació, ens podem adonar fàcilment que el que diu ens podria semblar que l'enveja és gelosia, però no hem de confondre aquests dos sentiments, perquè són coses molt diferents. Quan un sent enveja, seria capaç de destruir l'objecte desitjat. Al contrari, el gelós desitja conservar allò a tota costa, encara que moltes vegades podem trobar ambdós sentiments junts. L'ésser que posseeix aquests dos sentiments ja pot començar a acomodiar-se de la pau i del repòs, ja que la seva vida es converteix en un turment infernal, puja els èxits, l'opulència del proïsme, desperta en ell la cobdícia, provocant-li un desig de posseir que el devora. Tan sols vol eclipsar els altres, tenint-ho tot, encara que no ho pugui gaudir. Ens podem preguntar, pot haver-hi una existència més penosa que aquesta? Està perseguint sempre la felicitat sense trobar-la, ja que quan creu que té tot el que desitja, es torna a crear una nova necessitat en descobrir algú altre que té alguna cosa més o diferent de la que ell té. L'enveja generalment neix de l'aferrament als béns materials, però inclús hi ha qui té enveja de la bondat, ja que si es fixen en algun ésser que fa el bé, li tenen enveja per ser bondadors i no ser capaç ell de ser així. L'enveja, igual que qualsevol pensament negatiu, a part de fer-se mal a un mateix, també fa mal al conjunt del planeta, creant un estat negatiu d'ànim encomanadís que afecta a l'entorn. L'enveja és una negativitat total i fins que no ets conscient i no la superes, et vas fent mal a tu mateix i als altres.